Té la paraula el senyor Jaume Bosch, del grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. I s'acorda continuar la negociació iniciada per regular la segona activitat del cos de Mossos d'Esquadra i fins que no s'acordi la regulació definitiva aplicar mesures transitòries. Fixi's, a més, en el punt en un dels punts de la moció de la senyora Nebrera ja constata que aquella moció al cap de 2 mesos s'ha incomplert. Jo li vull recordar l'article 140.3 del reglament. Les mocions que no fixen una data tenen 4 mesos, a partir de la qual el govern té 15 dies per explicar què ha passat. Com podem constatar en 2 mesos l'incompliment d'una moció? Respectem una mica el reglament, no?, per regular la segona activitat i que fins llavors s'aplicaran mesures transitòries similars. I ho farem per 4 raons. Perquè és de justícia. N'hi ha prou amb la primera. Per tant, ho farem i aquest govern ho farà. També vull dir... Jo vull reafirmar aquí les paraules del conseller. És de justícia la reivindicació de l'associació, es resoldrà, es farà, però no podem votar que no. En todo caso, sí que merece una situación homogénea y es imprescindible que se proceda a la regulación de una situación que ahora mismo está llevando a la precariedad a muchas policías que ocultan su incapacidad debido al miedo a quedarse sin trabajo ni retribución, y solo falta voluntad política y este es un buen foro para llevarla a cabo. Consens. Jo el que crec que tothom consensuarà és que la gent que està a la tribuna tenia clar que avui es diria que no. No es pot parlar de consens sinó de cinisme. Rebre el tipus de suport que haurien de rebre de les suposades polítiques socials de l'esquerra. L'esquerra no en fa de polítiques socials. Gràcies. Està rebutjada per 57 vots a favor, 66 vots en contra.